Cogito ergo sum. Pense, per tant existisc. Aquesta frase, que s'ha repetit en centenars d'idiomes i contextos, és del pensador francès Descartes, però quin és exactament el seu significat? Descartes va qüestionar la pròpia existència preguntant-se: com sabem que existim? Segons el filòsof, fer-se aquesta pregunta prova que sí, que existim. Perquè per dubtar és imprescindible que hi hagi un subjecte que pensa. De vegades se'l sol anomenar Descartes, però la pronunciació real del nom francès és Descartes. Al món és conegut com a Descartes. Qui era Descartes o Descartes i per què es va fer preguntes d'aquest tipus? Descartes va néixer el 1596, en una família benestant. Va rebre educació teològica i matemàtica, però alguns dels seus somnis li van canviar la vida quan tenia 20 anys. A partir de llavors, la seva missió seria la recerca de veritats que s'enfrontessin a l'escepticisme. Se'l considera el primer filòsof modern. Va proposar un mètode científic revolucionari. I és considerat el primer representant del corrent filosòfic conegut com a racionalisme. Segons aquest corrent, la raó és l'única font de coneixement, prescindint dels sentits. Defensa la universalitat de la ciència com a element indispensable per a l'organització del món i de la societat, amb la cerca de lleis inqüestionables. Als 40 anys va publicar la seva obra més difosa, El discurs del mètode. No va ser la seva única obra, ja que va escriure i divulgar molts llibres. Les idees principals desenvolupades en aquests treballs són les següents. El dubte metòdic. El dubte metòdic és una manera d'acostar-se a la veritat. Un exercici intel·lectual que tracta de descobrir si hi ha alguna cosa de la qual no es pugui dubtar. Però per què cal qüestionar-ho tot? Descartes justifica el seu dubte per 3 raons. La primera, els sentits no són fiables, de vegades ens enganyen. La segona, és difícil distingir entre la realitat i el somni. Com sabem que això no és res més que un somni? I la tercera, la consciència de vegades també ens falla. Potser algú ens ha manipulat. Però no tot pot ser dubtable, oi? Per això Descartes va desenvolupar el següent punt. El mètode cartesià. El filòsof entén que el coneixement necessita axiomes indiscutibles, tal com té les matemàtiques, per a després desenvolupar el coneixement a partir d'ells. El mètode cartesià és el camí que va proposar per arribar a aquests axiomes o veritats. Es divideix en 4 regles. Pas 1. Evidència. Per considerar que alguna cosa és certa, cal ratificar-la amb evidències. Per això ha de complir en primer lloc 2 requisits: ser copsable i fàcilment separable de la resta d'idees. Pas 2. Distribució i anàlisi. El tema o problema a tractar s'ha de dividir en el nombre més gran possible de parts, de manera que tots els seus elements puguen ser compresos i analitzats individualment. Pas 3. Síntesi. Reconstruir l'objecte d'estudi a partir dels elements examinats amb l'anàlisi. Es tracta de recosir les parts analitzades, partint de les idees més simples i completant-les amb coneixements cada cop més complexos per generar nous coneixements tangibles. Pas 4. Enumeració. Cal repassar i revisar tot el procés per assegurar-nos que no hem oblidat res. 3. Substàncies. Descartes postula que la realitat està formada per 3 substàncies. La primera és la res cogitans. Dubte de si realment existeix alguna cosa i això significa que hi ha alguna cosa de què dubtar. Un pensament, una substància. Pense, doncs existisc. Aquesta és la primera veritat i la primera substància. Aquest ésser que pensa. Un cop demostrada l'existència del cogito, Descartes va explicar l'existència de Déu. Qui pensa és un ésser mortal i imperfet. Però té idees de perfecció i infinitat. Encara que siga imperfecte, coneix, entén la perfecció. Per a Descartes, això demostra l'existència de Déu. Només un ésser perfecte i infinit pot posar a la nostra ment aquestes idees. Déu és, doncs, res infinita i segona substància. Si existeix Déu i aquest és perfecte, això significa que també existeix la realitat física. Perquè, encara que hi hagués un geni maligne, suposem que deformés la realitat,
Déu totpoderós seria més poderós que el geni maligne. Així les coses podem estar tranquils, perquè Déu no permetria que el geni ens enganyés. Aquesta realitat física és la tercera substància o res extensa. 4. Dualisme. A partir de l'explicació de les substàncies, Descartes deduïx que l'ànima i el cos humà són dues realitats diferents. L'ànima és autònoma i no depèn de res material, una cosa pensant o primera substància. El cos, en canvi, forma part d'un món extens, limitat, canviant i perible. L'ésser humà és la conjunció de les dues realitats, que són independents però que interactuen. Aquestes són les idees que Descartes va desenvolupar fa 4 segles. Però les mateixes preguntes continuen suscitant desenes de pel·lícules i reflexions. Vivim a Matrix? És la realitat el que tens davant? Descartes diria que sí. Però, recorda-te'n, la resposta només es pot aconseguir dubtant.